Es un día muy, muy importante, que es el Día Internacional de la Gent Gran, el Día Internacional de las Personas Mayores, reconocido por las Naciones Unidas desde el año 1990. Y como cada año nos reunimos a reivindicar, a leer el manifiesto, a hacer también un reconocimiento y un agradecimiento a la trayectoria vital de las personas mayores, que, bueno, especialmente, por supuesto, las de nuestra ciudad. También quiero aprovechar para mencionar las políticas públicas referidas a la gent gran, siempre basadas en la salud, en la seguridad y en promover la participación. Todo para lograr una sociedad que incluya a todas las edades, a todas las etapas de la vida. Hoy nos acompañan, han aceptado muy generosamente acompañarnos en la lectura del manifest, Teresa Fortuny, de Comisiones Obreras, también Luis Franco, de UGT, y presidentes de las Llars de Jubilat de Tarragona, el señor Vicent Leonard, la señora María Ángeles Marín y Marina Duc, nos acompañarán en esta lectura. Así que sin más, doy paso a la lectura del manifiesto. Manifest del Dia Internacional de les Persones Grans. La ONU va declarar l'1 d'octubre com Dia Internacional de les Persones Grans el 1990. Des de llavors, les organitzacions de persones grans de Catalunya hem lluitat per fer visibles els nostres drets en l'escena internacional. Aquest any ens hem unit per conscienciar, reivindicar i reclamar que volem viure i envellir amb dignitat, exigint el reconeixement dels nostres drets. No només volem que es doni resposta a les nostres necessitats, sinó que s'estableixin drets universals per l'envelliment. Els quatre pilars estratègics són: que respectin tots els drets humans. Volem un envelliment basat en els drets humans, garantint tots els nostres drets, independentment de l'edat. Aquests drets han de reflectir-se en les obligacions que els estats han adquirit en el tractat internacional. Inclouen drets civils, polítics, econòmics, socials i culturals. Què és incompleix amb el principi d'igualtat i l'ordre discriminació? Cal visualitzar i combatre les pràctiques que ens dependeixen viure de manera justa i lliure. Això inclou factors com la raça, gènere, nacionalitat, ètnia, edat, discriminació o qualsevol altra convicció que generi desavantatges a mesura que ens envellim. Que es faciliti la participació de les persones grans. Reivindiquem drets que valorin la participació genuïna de les persones grans com a socis igualitaris. La inclusió, especialment els més vulnerables, és clau per eliminar edatisme, escoltar-nos. Incloure-nos no és valor, no és només validar-nos, sinó transformar la societat reconeixent-nos com a objectes actius. Que s'estableix mesures suficients de seguiment i avaluació. Exigim polítiques que asseguren una millora contínua dels nostres drets, amb mecanismes de seguiment i avaluació. Això garantirà que els governs siguin responsables i compleixin amb les seves obligacions. El dia 1 de octubre és una oportunitat per a reafirmar nuestro compromiso con una sociedad más justa y equitativa, donde las personas mayores sean reconocidas y valoradas. Es esencial que las administraciones locales, el Gobierno de Cataluña, el Gobierno del Estado, las organizaciones y la sociedad civil colaboren para implantar políticas que respondan a nuestras necesidades y aspiraciones. Solo así podremos construir
un futuro incluso solidario y justo para todos, independientemente de la edad. Por eso reivindicamos que nuestra voz sea escuchada para mejorar nuestra calidad de vida. Todas y todos tenemos derecho a vivir con bienestar y dignidad. Necesitamos nuestro futuro con seguridad. Pedimos que toda la sociedad se implique para eliminar las barreras que nos impiden vivir de manera justa y libre. Abordar hoy el envejecimiento con derechos para las personas mayores tendrá un efecto positivo en las generaciones futuras. Y muchas gracias por haber acudido. Moltíssimes gràcies a tots vostès per estar avui aquí. Gràcies als representants de Comissions Obreres i d'UGT, Lluís, Teresa, als presidents i presidentes de les llars de gent gran, a tots vostès per estar avui aquí, per celebrar aquest dia de la gent gran. Gent gran no només d'edat, sinó gent gran en el sentit més ampli i més profund de la paraula. Grans en vivències, grans en lliçons que ens donen cada dia, i aquest manifest parla de manera resumida en dos factors. El primer, dignitat. Dignitat en tenir una vida digna basada en tenir serveis públics de qualitat que puguin atendre aquestes persones que ho han treballat, que ningú els ha regalat res. A més, la seva generació és una generació que els de la meva ens han d'explicar com era aquesta terra abans. Tot estava per fer, tot estava per aconseguir, per tot s'havia de lluitar. I jo ja vaig néixer en una generació on sembla que tot ho havíem de tenir, no? I que sembla que era quasi bé una obligació que ho tinguéssim tot, no? I la seva el que ens explica és que res és per sempre i que sempre s'ha de lluitar per assolir els teus drets. I quan els has assolit, continua encara lluitar més per mantenir-los i millorar-los. I també aquest manifest ens parla d'un altre factor, que és que la gent gran no ha de ser simplement espectadors de la societat, que són part activa i molt activa. I si no, que els expliquin sempre que els deixem els nets o tantes d'altres coses que fan vostès, perquè si fos només això, però els tenim, jo crec, una mica explotats. I això el que implica és que tots ens hem d'adonar que vostès són part essencial de la nostra societat i que, amb sort, tots arribarem algun dia a la seva edat. I volem el mateix que volen vostès, que ens tractin amb respecte, que puguem viure de nou, com deia, amb dignitat, i sobretot doncs, que ens preguntin l'opinió, que ens diguin exactament què és el que pensem de les coses, que no per ser grans ja deixem de ser part essencial de la societat. Així que gràcies, felicitats del seu dia, i avui és un dia que parlem de vostès, però no ha de ser només avui, no ha de ser només aquest 1 d'octubre, ha de ser tot l'any. Així que gràcies, i sobretot si em permeten ara agrair a les companyes que treballen a l'Ajuntament, al Departament de Gent Gran, perquè són les que em consta que ajuden a que vostès tinguin aquesta dignitat i que també ajuden a que vostès siguin partícips essencials de la societat. Moltíssimes gràcies. Els temps ja ha passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Sou esguarda noble història de la Tarraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu
fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si és tan calmat, això està fet per tu i per mi. Vinga tothom, és la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.